13 de juny. Un matí més em desperto feliç. L'olor de mar i el soroll dels ocells em donen pau i energia per començar un nou dia. M'agrada viure on visc i m'agrada ser qui sóc. De juny. Aquesta tarda hem anat a berenar amb la Fàtima, la meva germana petita. Ens hem menjat un gelat boníssim. De juliol. Tinc por. No entenc què passa. De juliol. Cada cop em costa més respirar. Les notícies no són bones. El conflicte es complica. Tinc por. 3 d'agost. M'agrada casa meva. M'agrada la meva terra. M'agrada la meva gent. Però tinc molta por. Quedar-me aquí és perillós. Aquí hi ha persones a qui no els agrada el que penso, el que dic i qui sóc. De setembre. He decidit marxar. No sé com i tampoc on. Amb el cor trencat dic adeu. Amb el cor trencat dic adeu. 6 de setembre. Començo el viatge a Europa. 8 de setembre. La nit és fosca. La mar està enfadada. 10 de setembre. Ho he aconseguit. He creuat el Mediterrani.
21 de juliol. Les notícies no són bones. El conflicte es complica. Ahmed, el professor d'història. Nashat, el peixater. Sabina Shariking, la cartera del barri. Farouk, el meu cosí. La meva germana petita, Fàtima. Setze d'agost. La guerra cada cop és més salvatge. Els carrers són plens de... 6 de setembre. Començo el viatge a Europa. El Mediterrani és l'últim entrebanc abans d'arribar al que, espero, sigui un món millor.
10 de setembre. Ho he aconseguit. He creuat el Mediterrani. «21 de juliol. Les notícies no són bones. El conflicte es complica.
He conegut la Jèssica. M'agrada com em mire, m'agrada com em parle i com és. Avui m'ha convidat a berenar a casa seva. Amb la Jèssica ens hem explicat coses de casa nostra i de les nostres famílies. Hem estat tota la tarda parlant, plorant i rient. Serem bones amigues. M'agradaria quedar-me aquí, però temo que un dia em vinguin a buscar i se m'emportin.
La Jèssica m'ha dit que no ha conegut mai ningú com jo. Diu que sóc una lluitadora, que sóc com un granet de sorra en la immensitat del desert, que sempre lluita per buscar la seva llibertat. La Jèssica i jo serem bones amigues.